Ahora solo sé que la torreta está parada, ¿eh?
Non, ti faccio me? Ma che gli accava? Non hauríem d'anar enfront.
Tio més alt. Pues tienen que ser por trampa. No em sabia. Home, que la xerra no depèn. Entiendo, vale. Pero ya más alto. Hola. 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 Ahora ya. Molt misteriosament. Què, ja està? Fotos tu, paguem el nostre. Està mirant això. No has pagat. Sí, un fracasso.
Tom. Hey!
Anem-hi, anem-hi. Tens que haver molt de rebre. Ja, és que no estic llant. Mamà, deixa'm fer. Mamà, deixa'm fer. La mama, sí. La mama també. Ella té arreu. Ai, estic enfront teu. Aquí també hi ha una senyora que no. Mira enfront teu. Estaba de aquí.